Em dic Conxa Rodríguez Prieto i sóc professor de la Universitat de Girona. Sóc especialista en algues marines. La plataforma continental és la part dels continents que està submergida a poca fondària sota els oceans. Per conveni es considera que acaba aproximadament a uns 200 metres de fondària màxim. No és igual a tot arreu. És a dir, hi ha llocs en què és molt ample i llocs que és molt estret. Per exemple, a la costa de València hi ha entre 30 i 50 milles nàutiques d'amplada de plataforma continental, mentre que aquí a la costa Brava l'amplada mitjana és entre 5 i 10 milles. És el lloc on arriben els sediments dels continents i és una zona molt rica en nutrients i, per tant, en allà hi trobem molts animals i vegetals que troben refugi i aliment. Té una pendent molt suau, però quan arriba al límit cau en picat, es troba un marge molt vertical, que és el talús continental. ¿Vale? De fet, el talús no és més que el marge dels continents. És com si els continents estiguessin col·locats a sobre el fons marí. ¿Vale? Llavors, el talús continental, aquesta paret, o sigui, aquí tenim la plataforma, la plataforma acaba amb aquest talús i doncs el talús comença a uns 200 metres i acaba allà on comença els fons abissals, el fons marí verdader, que pot estar a 1.000 o 2.000 metres o més, depenent del lloc. I aquest talús és molt interessant perquè moltes vegades té unes esquerdes gegants, el que anomenem els canyons submergits, els recs, que diem. Per exemple, aquí a la Costa Brava tenim el rec de Begú, el rec del Cap de Creus, el rec de Blanes, que són llocs especialment interessants per la pesca. Per què són interessants? Perquè aquests canyons, que de vegades travessen una mica de plataforma, però normalment el que fan és travessar el talús, els recs. Bé, doncs aquests recs el que fan és canalitzar l'aigua rica en nutrients que arriba dels rius i tot això a través del talús i portar els nutrients cap al fons, no? Llavors, això fa que en el talús hi hagi molt i molts nutrients i això és aprofitat per molts organismes, el plàncton, naturalment, les gambes que mengen plàncton, els peixos que mengen gambes, però no només això, a les parets del talús, com són parets dures, hi prolifera la vida, Per exemple, trobem gorgònies, trobem corall negre, trobem esponges, trobem molts organismes que viuen a les parets. Per tant, els canyons submergits, els recs, són realment molt interessants quant a la biodiversitat marina i també en quant a l'abundància d'organismes que podem pescar. El medi fític condiciona completament les zones de pesca i, per entendre-ho, ho compararem al medi terrestre, ¿vale? Perquè això s'entén molt bé. Fixem-nos, si nosaltres busquem a terra un lloc molt ric en diversitat, doncs quin seria, per exemple, la selva amazònica, ¿vale? I quina característica té la selva amazònica? Doncs que té un clima molt estable, és a dir, plou molt, però sempre plou, la temperatura no varia massa, la luminositat tampoc, de manera que, esclar, aquestes condicions estables del medi provoquen que hi hagi una gran diversitat d'espècies a la selva amazònica, ¿no? En medi marí passa el mateix. On trobem llocs estables amb molta biodiversitat? Els esculls coralins, en el tròpic, les condicions són molt estables, però aquí, a la Costa Brava, on ho trobem això? Ho trobem en profunditat. És a dir, si jo me'n vaig a partir de 30, 40 o 50 metres de fondària, què passa? La temperatura és estable, la llum és estable, i llavors aquesta estabilitat provoca que hi ha una explosió de vida animal i, si no és gaire fondo, també vegetal.